L'anomenat AccessiNet de l'ECAP o Història Compartida de l'ICS rep des de fa alguns dies el nom de mòdul col·laboratiu. El canvi de nom i d'icona neix de l'adaptació de les seves funcionalitats tècniques i de continguts per tal de poder mostrar integrades les dades dels diferents nivells assistencials per als que ha passat l'usuari, sense haver d'estar necessàriament lligat a una connexió des de la consulta. El mòdul incorpora les funcionalitats de l'antic AccessiNet, però a més està preparat per ser emprat des de fora de l'internet de l'ICS, a través de dispositius portàtils com tablets, iPads o smartphones. Podem, doncs, accedir a l'ECAP des dels domicilis dels usuaris, residències o altres localitzacions si disposem d'eines que garantitzin els requisits previs de seguretat. Aquesta senzillesa tècnica i de continguts el fa una eina útil per a l'atenció dels pacients a TOM, els pacients complexos o les urgències domiciliàries, entre d'altres. D'altra banda, el seguiment clínic passa a incorporar dades dels cursos de tots els sectors, territoris de primària o dels hospitals que comparteixen dades amb l'ICS, passant al seguiment clínic, anomenar-se seguiment clínic compartit, en convertir-se en un curs integrat i comú. Segons si accedim des de l'ECAP clàssic a través de la icona corresponent o si accedim directament des d'un dispositiu portàtil, loguinant-nos contra el nou mòdul, la pantalla inicial variarà. Si ho fem des de l'ECAP clàssic, accedirem directament a les dades del pacient seleccionat de l'agenda, mentre que si accedim directament al mòdul col·laboratiu a través d'una connexió des d'un dispositiu portàtil o mòbil, visualitzarem primer la nostra agenda principal amb els pacients que hi tenim programats, als que hi accedirem fent-hi doble clic sobre el nom. Les millores incorporades són l'accés directe al seguiment clínic compartit dels pacients des de l'agenda de treball, integrant les notes clíniques de l'atenció especialitzada, així com les notes clíniques d'atenció primària de tots els sectors, la implementació de mesures de seguretat per fer cerques de pacients, les millores de les botoneres i l'accés a l'informe del Pla d'Intervencions Individualitzat Compartit PIC. En accedir al seguiment clínic compartit se'ns mostraran totes les notes que té l'usuari independentment del sector d'origen, així com les notes que comparteixen els hospitals o nivells especialitzats dels que disposa l'ICS. Podrem també observar uns canvis visuals en l'encapçalament de la nota per tal de poder distingir clarament les seves dades i origen. Per tal de millorar el rendiment, es carregaran per defecte només les notes dels darrers 6 mesos, disposant d'un botó al peu de la pantalla per poder visualitzar-les totes. Podrem també visualitzar els problemes i prescripcions que el pacient tenia el dia que es va visitar i es va generar la nota per tal de tenir eines de contextualització del seguiment escollit i podrem accedir a través dels botons corresponents al marge dret de la nota. Per facilitar les cerques dels continguts dels seguiments que ens interessin, s'han incorporat filtres que permeten fer cerques per diagnòstic, UP, especialitat o tipus de nota. Seguint la normativa de seguretat vigent i per tal de salvaguardar la confidencialitat i protegir l'accés a la història clínica d'un pacient que no tenim en agenda, s'incorpora una eina per fer cerques de pacients que ens demana abans d'accedir-hi el motiu d'accés, quedant aquest registrat a la seva història. Cas que el pacient tingui l'estat de pacient crònic complex o malalt crònic avançat, els botons corresponents prendran un fons de color taronja i, en ser clicats, ens facilitaran l'accés a l'informe del PIC per completar-lo o consultar-lo. El mòdul de prescripció ens permetrà properament accedir a la prescripció electrònica i incorporarà les eines de missatgeria que ja incorpora l'ECAP clàssic. Si volem emetre un missatge relacionat amb el tractament que porta o cal que porti l'usuari, podrem emprar el botó Missatges, que ens oferirà diverses opcions d'enviament, però també de recepció de missatges. En el cas que el botó tingui un fons taronja, significarà que hem rebut alguna comunicació relacionada amb pacients que estem tractant o que tenim assignats. Podrem també visualitzar el seguiment del tractament anticoagulant oral accedint a la darrera pauta generada a través de la icona corresponent. També s'incorpora un accés als agrupadors de morbiditat CRG i als informes d'hospitalització del pacient. Per accedir a la informació dels ingressos, haurem de comprovar primer si n'ha presentat algun en el descriptor. I si és així, hi podrem accedir fent clic a la icona en forma de lupa que hi ha a la dreta del valor de l'agrupador. La pantalla obtinguda ens mostrarà les dades dels ingressos corresponents. També podrem trobar un accés directe des de la pantalla inicial a l'eina Up to Date, que ens permetrà fer cerques en castellà o altres idiomes dels tractaments o terapèutiques desitjades.